convivència resulta que ens agraden. I sembla ser que a mesura que les anem explicant a més i més persones, les anem modificant, les anem polint. I això sí, genera, afirmen, un pla encara molt més permanent que no pas el que ens pugui proporcionar un orgasme. Jo tinc uns peus molt ben fets, que cony. M'agraden les meves dents, que tinc blanques i ben posades. I les meves aixelles, especialment quan me les llepen, perquè em fan pessigolles i me les aguanto. De fet, al Facebook he canviat el meu estat. He començat una nova relació. Ningú m'ha dit res. Tant me fa, que rebenti. Dentro el corazón contento, mira con la alegría. Tengo el corazón contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Jo ara soltera no ho sé. La gent no ho sap, però pot ser molt egoista. Perquè a sobre tenir la desgràcia de no tenir qui et fertilitzi quan tens la crida de la cosa, doncs a més no ets protagonista de res. I trec la pols, i canvio objectes de lloc i el retorno al lloc original. I planxo. Cosa que no faig mai, però ara sí. Planxo. Collons, si planxo.